Som a Manlleu, capital del Ter, a la comarca d'Osona. El dia 14 d'agost, quan Manlleu està de festa major, la ciutat en prepara una de ben grossa. Foc, música, dansa i teatre s'uneixen per representar una de les llegendes més fantàstiques de la nostra ciutat, la Festa del Serpent. Sota el pont de Manlleu n'hi ha una aigua molt fresca, voreta vorejant, n'hi ha una pollencareda. A Manlleu el riu és tot, però temps enrere, quan la Devesa era un bosc espès i de camins perdedors, s'hi amagava un serpent. Aquest era un lloc on gairebé mai ningú no gosava fer-hi cap, perquè el serpent s'ho menjava tot. Era una bestiassa gran com una casa de pagès proveïda d'una abundosa cabellera que corona un diamant. Però vet aquí que un xicot tafaner de mena va aprofitar que el serpent es treia el diamant quan anava a beurar-se al Ter, temorós que li caigués a l'aigua, per agafar-lo. Enfurismat, el serpent, en veure que li havien agafat el diamant, va seguir el rastre del xicot per recuperar la seva joia. La plaça del poble està de festa i ningú s'espera l'arribada d'aquella bèstia tota enfurismada. El serpent s'empassa tot allò que atrapa, truges i porqueres, cavalls, burres i eugues, moltons i ovelles, soldats, processons i rectors. Però el que busca desesperadament és el seu tresor més preuat, el diamant, i persegueix per tot el poble el vailet que li ha robat. Quan el serpent va trobar el vailet, el noi va amagar el diamant sota un morter. El serpent l'ensumà i s'enroscà el morter amb la intenció de trencar-lo i recuperar la seva joia. Així és com després d'aquest esforç el serpent va morir enroscat al morter.
Corre, salta i amaga't i disfruta el 14 d'agost amb tots nosaltres. Vine, tornarà a aparèixer el serpent, una bèstia gran com una casa i que s'empassa tot allò que atrapa. No deixis que la seva fúria t'agafi i reviu amb tots nosaltres aquesta aventura del serpent que durant anys va atemorir els manlleuencs.